Jo soc la Roser Serrano i el llibre que us vull presentar, que us vull recomanar avui és Tocats de festa, un espai de convivència, escola de participació ciutadana de Bienve Moya, que és un escriptor, activista i folclorista de Vilanova i la Geltrú, que ha dedicat part de la seva recerca entorn a la cultura popular, ha estat membre actiu en la recuperació de festes com són la Mercè, el Carnaval o d'altres festes, sobretot vinculades a Barcelona i Vilanova i la Geltrú. I llavors, abans de començar a parlar del llibre en si, sí que vull fer esment a l'editorial, que és Rafael Dalmau, editor, perquè està especialitzada en el tema de història, geografia i cultura popular catalana, i llavors tenen tot un seguit de col·leccions, i aquest llibre forma part de la col·lecció Episodis de la història. Tocats de festa va ser publicat l'any 2024 i a través d'aquest assaig Moya ens convida a reflexionar entorn del concepte de festa, en el poder transformador que tenen aquestes, com al llarg dels anys, així com la societat és canviant, les festes també són canviants, no? I ens convida a reflexionar-hi des de diferents perspectives, des de diferents àmbits. Ens parla de temes de definició, ens parla de temes de participació, de com la participació de la ciutadania també actua o no en aquestes festes, quins són els rols que la gent hi estableix, sobretot també sovint vinculat amb el vincle que les persones tenen amb aquesta festa en concret, arran d'aquí també com algunes s'han anat professionalitzant, no? I un altre dels àmbits que toca i que a mi sempre m'ha interessat molt és aquest fet d'entendre el concepte de festa com un període temporal que és un parèntesis a la quotidianitat, no? I per tant deixa de banda l'ordre i entra el joc. Llavors, què passa? A mi sempre m'ha interessat veure això de com els poders, com l'autoritat reacciona, ha reaccionat al llarg del temps i reacciona davant d'aquesta excepcionalitat, no? I sempre n'ha buscat el control. Més enllà de la ritualització de la festa, com s'han anat normativitzant, com s'han creat uns protocols, fins al punt això que avui dia no se'ns fa estrany que en un programa d'actes de festa hi hagi unes barraques, hi hagi unes festes alternatives dins del propi programa de les festes, no? En aquest llibre també ens parla de diversos períodes històrics o fets que han fet que aquestes festes hagin arribat a tenir models festius, que són els que tenim actualment, no? I això també m'agrada perquè aquí ens parla d'uns temes, però també és extrapolable, per exemple, quines són les formacions musicals que trobem avui dia, quin és el repertori que s'interpreta i en quines festes, no? Llavors, reflexionar una mica al voltant de tot això. En definitiva, és una reivindicació del poder i del valor transformador de les festes, sempre amb una mirada moderna, amb una mirada sense deixar de banda la crítica social i la participació de la ciutadania. Ves que he vist, ves que busco el bosc.